fins a l'aro, l'uteissier, proprietari de son métier, trabalho en socieu, en família. És una forma de sustractança. Crumpo lo coutu, o lo librut a un mercant de la vila, uteis torna a vendre al mercant lo produts acabat. Mas a la recerca de profietges encara mai importants, lo mercant decidís de prendre lo contrarrolle de tota la cadena. Investís di la crumpo de mantu mestier camasso dins un sol lloc, la factory, l'usina. La produzione mai rapido e mai razionale gli permet de produire a mendre cost. L'uteissier independent pot pas luchar. Per sobreviure, deu anar a treballar dins l'usina del mercant a local ben sa força de treball contra un salari. És ce que s'appella lo factory system. L'usina ben natal una macchina a fabbricar de classe ouvrière, amb per matèria primiero las centenas de milliers d'artisans e de pitjos paisans, obligats per sobreviure d'anar a treballar dins les centenes de filatures que pussen com de campairols dins Anglaterra de la segunda meitat del segle XVIII. Lo contrarrolle del temps appartenís al patró, cales casenso hesita pas a falsar lo rellotge de l'usina, avançant les agulles lo matí, los reculant lo C, per volar a l'obrier calques malheurosos minutos. La jornada de treball pot durar fins a 16 hores, a què s'ajusten sovint 2 hores de trajecte a peu entre la fàbrica i l'hostal. Resta a l'obrier 6 hores per recuperar i reconstituir la força de treball que vendrà l'endemà. La natura mateixa del treball canvi. Ce que se cridava lo mestier, lo saber fa d'un l'artisà tirava sa glòria e que li permetia de fabricar un objecte de cap ne cap, perd de sa valor. Dins les nouvelles usines mecanitzades, lo treball és dividit entre mantun ouvrier. Cadun complís pas qu'un tros de la tasca que la mecanització torna encara mai fàcil a executar. Se comet a la portada de les feines i des mainatges? De tot biais, los salaris són tan basses que la família pot pas sobreviure que se tothom va a l'usina. Los mainatges treballen a partir de l'edat de 5 anys. Força menys pagats, complisson de tasques totalment imbricades dins les des adults e deuen elles també treballar fins a 16 hores per jour. L'introducció de l'energia va obligar los obriers a rivalitzar amb de màquines d'on la potència i la velocitat són decuplades. Les cadències són de mai en mai altes. Los accidents se multipliquen. És lo rescat del progrés tècnic, se dits, i com vell.